T'imagines més de 13.000 escoltes i guies de tota Catalunya movent-se junts per canviar el món? Doncs l'abril del 2017 ho farem realitat. Els dies 29 i 30 ens reunirem a Tàrrega per celebrar la Jamborinada, la trobada d'escoltes i guies més gran que s'ha fet mai a Catalunya. El nostre país i el món ens coneixeran pel que som i pel que fem, gràcies a la participació dels nostres infants i joves. Seguint l'exemple d'altres macrotrobades d'escoltisme i guiatge que es celebren arreu, demostrarem la força dels nostres infants i joves per moure el món i deixar-lo millor de com l'hem trobat.